Hola, alumnes de matemàtiques, anem a fer un altre vídeo de GeoGebra. Anem a seguir estudiant de manera digital l'àrea i el perímetre del cercle que ja ho hem vist en classe. Si entreu a aules teniu el link a GeoGebra ací i la tasca que m'heu d'enviar ho fareu a través de la GeoGebra 5. Aquesta tasca d'ací, àrea i perímetre del cercle, d'acord? Entreu, que és on està este vídeo, i heu d'enviar aquesta activitat abans del dimecres. El dimecres a la nit és quan s'acaba, és la data i l'hora límit. D'acord? Aleshores, entreu a través del link al GeoGebra, sí? Aquesta vegada no ens fa falta ni els eixos ni la quadrícula, i anem a dibuixar una circunferència la qual li donem el centre i un dels seus punts. D'acord? El centre és A, un dels seus punts és B, i a la circunferència el nom que li hem donat, que li ha donat el programa, és C. Sí? Ara anem a dibuixar un segment que va des del centre al punt B, que evidentment és el radi, i al radi el programa li ha donat el nom F. I el podem canviar nosaltres, el nom F, i li podíem donar qualsevol altre, però si li donem a propietats i podem posar-li així, radi. D'acord? Ja sabem que aquest és el radi, evidentment. Ara anem a mesurar el perímetre, i això ho farem així escrivint la paraula perímetre, i ja ens la suggereix, i on fica polígono directament apretem C, perquè el polígono es diu C, que és la nostra circunferència, i ja ens diu que el perímetre d'aquesta circunferència és 21/31. D'acord? Si punxem així, ara anem a calcular l'àrea, comencem a escriure la paraula àrea i seleccionem la primera i diguem que és C. Sí? I ja tenim l'àrea i el perímetre. Crec que hem seleccionat, anem a veure-la perquè no hem seleccionat l'àrea que jo volia, aquesta que posa polígon, i C, que ara queda el mateix, millor si ho fem en la que posa polígon. Per tant, tenim ja mesurat el perímetre, l'àrea, i ara anem a presentar això d'una manera més elegant. Posem un títol que es diu àrea i perímetre del cercle i el vostre nom. En el meu cas posaré Vicent Marí, cadascú s'hi posa el seu nom. D'acord? És un títol, àrea i perímetre del cercle. Ara anem a utilitzar també el text i anem a posar la fórmula per a que la recordeu, que l'important d'això és recordar-se de la fórmula del perímetre i de l'àrea per a tota la vida. Sí? Recordeu-se el perímetre 2πr i l'àrea πr quadrat. Aleshores, seleccionem el text, perímetre és igual, com ja ho sabeu, a 2 multiplicat per pi, li donem així a les lletres, pi per r. Sabeu que si estan multiplicant no fa falta posar el puntet, els productes podem posar el puntet o no. Ja tenim així que el perímetre és 2πr i ara anem a posar l'àrea. Sí? Anem a posar una miqueta més cap a baix. Àrea, que és igual a pi per r al quadrat, que és el radi al quadrat. I això ho farem així seleccionant aquesta opció, que és una base i un exponent, on la base és r, perquè és el radi, i l'exponent envolta de a, i posem 2. I tenim així que l'àrea és πr quadrat. D'acord? També podem arrastrar el valor del perímetre i tindre-lo així, i el valor de l'àrea i tindre-la així. I si volem, el radi també. Sí? Si ho posem tot que estiga igual de tabulat, i ja tenim totes les dades que ens interessen. El radi, el perímetre i l'àrea. I veient, ara agafant la fletxeta i movent
el radi, veiem com augmenta, sí? Com augmenta el perímetre i com augmenta l'àrea. Si el radi el deixem, per exemple, en 3, que és fàcil de calcular així, en 3, doncs ja sabeu que el perímetre 2πr, R és 3, per 2, 6, per pi, doncs 3 per 6, 18, amb els decimals del pi, que és 3 amb 14, doncs és lògic que doni 18 amb 82. I pi per R quadrat, si 3, que és el radi, al quadrat són 9, per multiplicar per 3 amb 14, 9 per 3, 27, amb els decimals, 28 amb 28. Vale? Total, que esta és la pràctica que m'heu d'enviar. Si m'hi doneu ahí, el que teniu que fer és exportar imatge, no enviar-me l'arxiu de GeoGebra, sinó solament una imatge que pesa menys, que se carregarà abans, solament m'heu d'enviar això amb el vostre nom. La descarregueu i l'envieu a través de la tasca 5 de GeoGebra. D'acord? Vinga, molta sort.